Margarida, Margaridetta. Oh, què passa? Va, lleva't, que ja és de dia. 5 minuts més, sisplau. Va, que es fa tard. No em puc llevar. I per què no et pots llevar? És que no tinc mitges. D'acord, vaig fins a la plaça on parten en unes. En Pere se'n va corrent a la plaça, li compra mitges i se'n torna. Aquí les tens, va, lleva't. Ui, encara no em puc llevar. Què passa ara? És que no tinc sabates. No tens sabates? D'acord, vaig a comprar-te-les. I en Pere se'n va corrent cap a la plaça, li compra unes sabates i se'n torna. Té, Margarideta, unes sabates. I ara amunt, va. No em puc llevar encara. I doncs, què et falta ara? Doncs, faldilles. Em falten unes faldilles. Caram, noia, no hi ha manera que et tregui del llit. En avui. Doncs res, te les vaig a comprar. I en Pere torna a sortir de casa, se'n va cap a la plaça i li compra unes faldilles. Aquí tens les teves faldilles, Margarideta. Ara ja no et falta de res. Vinga, amunt. Ui, és que no podrà ser, eh? Com que no podrà ser? T'he comprat les mitges, les sabates, les faldilles. Ja no tens excusa, Margarideta. Bé, sí que en tinc una. Una de molt de pes. I quina és aquesta excusa tan bona? És que tinc molta son. Thank you.